Senyora Casal, teniu la paraula. Gràcies, senyor síndic. Bé, començaré per dir o per introduir la meva intervenció en el sentit que considerem que el rol de l'oposició és oferir una altra perspectiva diferent, més crítica del discurs quasi més balanç que d'orientació política que ens feia ahir al cap de govern. I li dic, senyor cap de govern, sense cap acritud, és a dir, insisteixo sempre que aquesta crítica sigui constructiva i sigui respectuosa, que ja és la intenció. El que volem és intentar oferir punts de vista alternatius perquè tenim la sensació que l'Andorra que vostès perceben no acaba d'estar alineada amb l'Andorra que perceben molts dels ciutadans i ciutadanes d'aquest país. I per tant, que tenim un país fantàstic, de ben segur, ho podem fer millor, creiem que també, i per tant, aquesta és la voluntat quan anem a desgranar les mesures que ens indicava ahir el cap de govern amb el seu discurs. Però abans d'això, deixi'ns fer un incís pel que fa a l'acord d'associació. D'entrada, fer extensiva l'agraïment que feia el cap de govern per part de la bancada socialdemòcrata a la Secretaria d'Estat d'Afers Europeus. Han fet una feina ingent, brillant, no sobrats de recursos i han treballat molt i molt bé. Hem negociat un bon acord i ara es tracta que siguem capaços també d'explicar-ho a la ciutadania. Des de quin punt de vista entenem que hem de fer-ho? Des de la veracitat i des del rigor. D'entrada, recomanaríem no fer comparatives amb realitats que no són comparables a la del nostre país. Parlar de Mònaco, comparar-lo amb Andorra, és parlar de dues realitats completament diferents i per tant el que volem és demanar a tots en conjunt això, que siguem capaços de ser curosos amb les afirmacions que fem. Ara mateix, fa un moment, la senyora Montaner referia a allò d'empassar-se normes de la UE, sentim parlant de la pèrdua de sobirania, del final del model d'immigració selectiva. Hem de ser curosos. No tenim el final d'un model d'immigració selectiva en el moment que es mantenen quotes d'immigració. Que hem de fer renúncies amb els ciutadans UE en aquest sistema de quotes? De ben segur, però a vegades ens preguntem allò que ens acusen els partidaris del sí, que només parlen d'avantatges i no desavantatges, on està la definició dels avantatges que aporta aquest acord d'associació per part de les posicions del no. Jo crec que aquí el que estem fent cadascú és defensar allò que bonament creiem que és bo pel país, però hauríem de fer-ho, insisteixo, fugint de maximalismes i de veritats poc ajustades. Dit això, i ara sí, passo a desgranar, que seguiré un fil argumental igual que el que va mantenir ahir el cap de govern en el seu discurs. Comencem parlant d'habitatge. Ens deia, senyor cap de govern, que la intenció és acabar amb les mesures intervencionistes. Tant de bo puguem, però de moment sembla que la cosa no millora i per tant jo crec que és un escenari molt optimista ara per ara. Que estem en el camí de revertir la situació, veurem, i com a mínim hi treballem tots en aquest sentit. Més enllà d'això, dir-los que en el fons de les mesures que ens anunciaven ahir
podem estar certament d'acord, només cal que repassin el programa electoral de les generals 23 i retrobaran també que compartim moltes de les mesures que ens anuncia el cap de govern. Pel que fa als habitatges d'ús turístic, modificacions tributàries, restriccions de béns immobles per a no residents i sobretot, i una de les més controvertides és pel que fa als pisos buits, i ja vam manifestar la ministra en el marc de la taula de treball de l'habitatge, que la compartim. El que no pot ser és que per protegir determinats propietaris que no compleixen amb aquest ús social, aquesta funció social de la propietat, en aquest país estem passant penúries la gent que hi viu per trobar accés a un habitatge digne. Per tant, com deia, en el fons podem estar més o menys d'acord. Finalment, les mesures a implementar no són tantes ni tenim tant catàleg. A nosaltres, i amb aquest to de crítica constructiva, el que ens falta són les eines. És a dir, necessitem registrar propietat i el necessitem amb certa urgència. Ens hi hem de posar, ja per començar des d'aquesta cambra legislativa, ja, i després per nosaltres i acompanyat la política d'habitatge de tot allò que són mesures fiscals, ens cal un índex de preus de referència. Que s'entenguin bé, no plantegem un índex de preus de referència per regular el preu del mercat, sinó per poder accedir a bonificacions fiscals o, per contra, gravar aquelles actituds que no respecten aquest principi de funció social de la societat. Ahir ens deia que l'augment de la població, més habitatges d'ús turístic, inversió estrangera, el cost de la construcció, són causes del problema. Si em permet, jo afegiria manca d'anticipació política. Ara no m'alarre dir això, però ho senyalem perquè hem de canviar la manera de fer les coses. Unilateralment no se n'han sortit i doncs, per tant, cal que fem un treball que sigui conjunt. El que no acabem d'entendre és com en el marc dels treballs de la taula del grup de treball de l'habitatge es fa un encàrrec als membres de la taula que comencem a definir quin és l'esquema que hauria de contenir una llei per garantir el dret a l'habitatge i abans de poder presentar aquesta esmena el govern ja surt amb una llei que ho ha de garantir des d'una posició unilateral. Pensem que aquí hauríem ja d'una bona vegada de parar de fer política de pegats i d'acció-reacció i començar a pensar a més llarg termini i començar a veure les coses amb una visió a futur i no només per anar pal·liant el que diríem manca d'anticipació política. Dit això, ens parlava vostè també de creixement sostenible, que es centra en un creixement econòmic, amb una perspectiva mediambiental i social. No podem més que estar d'acord, però vostè s'hi referia a apostar per la salut, per la biotecnologia, pels esports, per la internacionalització de les empreses, pel parc eòlic del Maià. Insisteixo, les mesures les podem compartir. Ara bé, ens cal recursos que s'han de definir a la llei del pressupost, aquesta assignació de recursos que no ha de ser poca i
abans que aquests recursos, si em permeten, planificació. I com planifiquem si encara no tenim discutit entre tots, perquè insisteixo, no és només la visió unilateral de la majoria, sinó entre tots, quin model d'estat volem, com volem créixer i pensant en una projecció, torno, a llarg termini i no només aquestes projeccions que solen fer políticament que duren el que dura una legislatura. Després parlava de la vessant o la perspectiva social. En primer lloc, parlava de millorar el poder adquisitiu. Aquí cal que ens detinguem. Estem absolutament d'acord que no és el govern el que ha de fixar els increments de salaris, però dir-ho no soluciona el problema. El que hem de fer és posar les bases perquè aquest diàleg social, aquesta concertació social sigui una realitat i sí o sí s'ha de fer des d'una perspectiva d'igualtat d'armes, és a dir, les parts negociant han de tenir poc o molt les mateixes eines per enfrontar aquestes negociacions. Ahir ens parlava, senyor cap de govern, que tenen gairebé enllestit a l'estudi del cost de la vida, que era una disposició que afegíem a la llei de salaris, però és que aquest estudi s'havia només d'actualitzar i ens han passat ja força mesos. És a dir, al mes d'agost acaba el termini en el que tenia el Ministeri d'Economia per poder plantejar-se mesures que milloren o que han de millorar aquest diàleg social. Sí que els demanaria que no m'adin, perquè això, si volem deixar de ser intervencionistes, insisteixo, hem de preveure que hi hagi una concertació real amb igualtat de termes entre les parts. I doncs, per tant, caldrà modificació de la llei d'acció sindical i patronal, de ben segur. De la llei de relacions laborals, gairebé també, perquè té disfuncions pel que fa a la negociació col·lectiva, que no són volgudes, és només que a l'hora d'implementar-les ens adonem que hi ha coses que s'han de corregir, s'han de millorar. Però tot això és un pa que requerirà temps, anàlisi i esforç i per tant hem de ser capaços d'anticipar. Per què? Perquè al final la fórmula màgica és ben simple, hem de tenir un contracte social que sigui productiu per totes les parts. Ja sé que això del contracte social pot sonar certament molt d'esquerres, però tenint en compte que el cap de govern cita Engels, jo crec que ens ho podem permetre. Però en el fons la solució és aquesta. Hem de ser capaços de trobar un equilibri entre allò que necessita l'empresa i allò que poden oferir i que necessita a la seva banda els treballadors, perquè només amb un contracte social equilibrat tindrem un sector productiu millorat. Després ens parlava, ens feia referència a les polítiques d'immigració. Ens diu que acaben amb la flexibilització que ens ha obligat la Covid. Home, francament, el de la Covid ja hem de començar a prescindir que serveixi d'excusa per tot. Teníem problemes per trobar personal abans de la Covid i alguna cosa s'havia de fer. La solució és flexibilitzar les quotes? Està clar que no, perquè ja ho hem vist i ara hem de tornar a un model restrictiu perquè si no creixem a un ritme que no ens el podem permetre. I doncs, per tant, altra mesura que ens parlava, l'eliminació dels permisos per desplaçats.
més enllà d'eliminar els permisos que serveixen en la llei d'immigració, es preveu per a una finalitat concreta que podem necessitar, jo crec que el que hauríem d'evitar o reconèixer o intentar subsanar són les males interpretacions. Ja n'hem parlat a bastament del tema. Celebrem que ara mateix el govern té una ministra que ho entén com ho han entès els seus predecessors, excepte el ministre Gallardo, que és on va bé l'escletxa, que ha permès que aquí ens trobem en una situació que jo crec que no era volguda per ningú. Després es referia al tema del pla de xoc per la justícia. Pel que fa a les places, ja ho vam dir quan el vam negociar, malgrat vam votar a favor perquè ha sigut la posició socialdemòcrata amb tot el que toca a la reforma de la justícia, però de les 25 places que ens parlaven no hi ha cap davall. I hi ha una feina que s'ha de fer, que és definir quines són les competències que tenem que fer i poder quantificar, perquè només si es defineix i es quantifica es pot exigir una feina que sigui rigorosa. Pel que fa al nou Codi de Procediment Penal, i estem amatents, ja des de la legislatura passada que ens sentim a parlar, i ens parlava també de nous reglaments de cossos especials que celebrem, però també ens recomanaríem que compleixin les obligacions legals. L'altre dia anàvem amb una compareixença de la funció pública i s'estan encarregant estudis comparatius entre llocs de treball, que ens sembla molt bé, però d'aquella disposició que la llei de la funció pública obliga al govern a mantenir un termini per harmonitzar el que cobren en concepte de complements coses especials i estem fora de termini i no ens sentim a parlar, doncs abans de fer noves mesures estaria bé que es compleixin amb les que ja s'han previst, s'han consensuat i en el si d'aquesta cambra, que insisteixo, és la cambra de la pluralitat política. Toca parlar d'avortament, senyor Castellgovernell, sap que aquí tenim perspectives completament diferents. Vostè ens parlava de concertació amb la Santa Seu. Nosaltres els hem de dir que quasi ens estimaria més que concertin amb les associacions de dones del país que amb la Santa Seu. Parlava d'eliminar la responsabilitat penal. És evident, absolutament evident, només que sigui per un procés natural de contracció del dret penal, cal que eliminem del dret penal aquells delictes que no s'utilitzen. I doncs, per tant, avortar fora d'aquí no és delicte si està permès al país on es vagi i al país no tenim coneixement que això es produeix i, per tant, no és tan complicat despenalitzar. Li he de dir que vam trobar a faltar que ens parlés d'assumpció de costos, perquè d'això no en va parlar i realment també és la segona pota que acompanya a un procés d'avançament pel que fa a la normalització del dret a l'avortament de les dones. Després feia una al·lusió al tema de la relació governs comú. Ens demanava que retornéssim a l'esperit constructiu positiu que es va desplegar amb la Covid i a aquest nivell d'entrada cal ja una nova
una anàlisi d'una nova llei de competències i transferències perquè se'ns ha quedat petit a criteri superfície i població, potser hauríem d'introduir un criteri serveis. De fet, fa més de 2 anys que ho hem demanat en aquesta cambra i després cal que aquesta relació entre les administracions de l'Estat sigui lleial i sigui inclusiva, ens inclogui a tots. Ahir es referia al grup de treball que es fa Finances, Govern Comuns, però continuem sense complir amb aquella disposició que deia que havia de ser participat pel Consell General. I doncs, per tant, els recomanem que reflexionin al voltant d'això. Després feia una al·lusió al que són potes bàsiques de l'estat del benestar: educació, salut, pensions. Perquè fa pensions, entenem que el govern vulgui participar, però el procediment és una comissió legislativa i vostès tenen una majoria que es dona suport i que està integrada en aquesta comissió legislativa perquè s'ha de reformar la llei de la CAS pel que fa a les pensions. Pel que fa a educació, breument, responsabilitat familiar, sí, però el que no podem és exigir responsabilitat familiar en el control de l'ús dels dispositius, però no donem eines i, d'altra banda, estem obligant a la canalla a que treballen mínim 6 hores amb dispositius informàtics. Coincidim que cal una reflexió en aquest sentit. I després, pel que ens deia del foment de l'ensenyament superior, fem-ho bé. El que no pot ser és que autoritzem plans d'estudis que l'AQUA rebutja. Vull dir, què estem fent? I, finalment, parlàvem de l'Observatori d'FP i ho celebrem. Recordem que els 2 anys de govern socialdemòcrata van fer un observatori d'educació que després, a la seva antecessor, el senyor Martí es va carregar, només va arribar. Ara ja comencem a tornar a entendre que cal perspectiva de dades. Pel que fa a salut, ens deia que tenim una percepció potser esbiaixada del que és la qualitat del sistema i aquí ens referim novament a allò que els dèiem abans. No ho estem dient nosaltres, ho diuen professionals, ho diuen enquestes de salut que diuen la cosa va bé però calen millores i doncs per tant és allò que dèiem, estem superorgullosos del que fem sense mirar més enllà o mirem allí on hem de corregir. I pel que fa al pacte d'estat, novament, no ens cansarem de dir-ho, el pacte d'estat era el que ens planteja la legislatura passada, era per una reforma del sistema de salut. Les lleis que ens indiquen ahir, més enllà de la del SAS, no són dirigides a una reforma del sistema de salut. Oblit sanitari, que ja tenim o ja estem treballant, farmàcia, llei del medicament, que recordem que la llei de bioètica ens van tomar l'esmena que la demanaven perquè ens van dir que no era necessària i ara és projecte del govern, la llei del medicament, etc. Pel que fa a les polítiques socials, aquí sí que vostè comença parlant dels projectes de llei d'accessibilitat i de garantia a les persones amb discapacitat. I no a nosaltres, crec que les associacions mereixen explicacions al respecte, perquè com a mínim a nosaltres ens demanen què està passant amb això perquè es retrasa. No oblidem que era un compromís electoral d'EDA i entrar-les a tràmit només renovar, revalidar en el cas que es produís al govern. Portem un any i encara ens diuen que la de garantia de les persones amb discapacitat va per més llarg. Mirem d'anar una mica més àgils.
perquè fa gent gran, centre ampliació de places i millora d'atenció domiciliària, no podem estar en desacord, però pensem que cal un plantejament més ambiciós perquè la realitat poblacional és l'envelliment. I doncs, per tant, no hem sentit a parlar de llei de dependència quan ens caldria, o com a mínim caldria que ens situéssim en la perspectiva, i després, més d'abast o d'àmbit general, entenem que cal una reconsideració del col·lectiu gent gran en tant que col·lectiu subjecte a condició de vulnerabilitat. Cal que analitzem els drets de les persones grans en tant que persones grans, més enllà d'altres condicions que puguin tenir. I ben entès, aquí sí que ens falta una al·lusió a la baixíssima natalitat que tenim en aquest país. I per nosaltres l'única manera de lluitar contra la baixíssima natalitat és amb polítiques de suport a les famílies. La gent no té fills, no perquè no vulguin en molts casos, perquè és car, és molt car, i tal com està el context socioeconòmic del país, en tens un i sovint ja t'ho planteges tenir més si és que t'has plantejat un. Recordin educació gratuïta de 0 als 3 anys, recordin millora d'accés a activitats extraescolars i en general mesures que el que han de fer és fomentar el suport de l'Estat a les famílies, perquè ens fa por que torni a passar com ens ha passat amb l'habitatge, per exemple, que després de 5 anys coincidim tots que és un bon problema del país, però ningú va veure a venir. Cal la pena que amb la natalitat fem igual. No podem enfrontar aquesta baixíssima taxa de fecunditat i natalitat quan ja tinguem problemes derivats d'aquestes taxes, de la manca de posar fills al món. Pel que fa a la digitalització, ja està bé que es cursin els tràmits en línia, que el projecte sigui fer el màxim de tràmits, però si després incomplim el codi de l'administració pel que fa a la notificació, que també ha de ser electrònica, és a dir, de què serveix estalviar tràmits en línia si després ens obliguen als ciutadans a venir a l'edifici administratiu a recollir les resolucions, quan al final de comptes tenim un sistema o l'arquitectura ha d'estar dissenyada per evitar desplaçaments, etc. I doncs, per tant, posin el focus. L'altre gran drama de la digitalització és la manca d'interoperabilitat interadministrativa. No pot ser, no pot anar més que tinguem sistemes informàtics, sistemes d'informació que parlen llenguatges diferents, harmonitzem, fem-ho, agafem ja de bon inici tots el mateix i doncs serà molt més fàcil treballar en línia i compartir aquestes dades. Molt breument, perquè se m'acaba el temps. El tema de la protecció als passatges històrics, insistim, només que està d'acord, però també afegir que els naturals també s'han de protegir igualment. Coincidim amb Concòrdia que cal una llei que reguli l'ús del sòl, perquè si no ens trobem en disfuncions que enmig de la muntanya, en un paisatge meravellós, tenim un incívic que té un cementiri de deixalles i no podem fer res ni des dels comuns ni des de l'Estat ni enlloc perquè és el seu terreny. Això hem de fer més cura. I recollir-li el guant que ens llençava ahir quan parlava
d'intentar que el Comú d'Andorra Vella cedeixi el mateix terreny pel Museu Nacional que estava compromès, tornem a insistir. El Comú d'Andorra la Vella necessita saber què és el que hi volen posar per saber quin espai necessiten. És que sembla bàsic. Si no tenim projecte museogràfic i museològic, no cal parlar de terrenys ni d'ubicacions. Facin vostès la feina que els toca i després ja podran enfrontar aquesta negociació per la cerca d'un terreny que sigui el millor possible. I per acabar, quan ens parlava dels projectes del Ministeri d'Afers Exteriors, i aquí sí que li donem una visió molt particular des del punt de vista socialdemòcrata, perquè és el fil conductor de la nostra política i mesures programàtiques als drets humans. D'una bona vegada ja hem sentit que estan valorant l'adhesió a la OIT, fet que celebrem. Ja saben que des d'aquí i des d'aquestes files ja s'ha reclamat, quan a més, amb tots els meus respectes, estem forts de dir-ho, l'adhesió als convenis fonamentals i de governança estem complint gairebé tot allò que es preveu en aquests convenis. La nostra legislació ja ho preveu. Per tant, és un segell de qualitat fent-nos el plantejament ferm d'aquesta adhesió. D'altra banda, després de 50 anys, estaria molt bé que el Ministeri d'Afers Exteriors avanci amb la ratificació del Pacte Internacional pels Drets Econòmics, Socials i Culturals, que recordem que és del 68 i que és l'únic instrument que ens falta per complir amb la Carta de Drets Humans de la ONU. Per tant, no sé què estem retrasant. I ja des del punt de vista més concret, escoltin, a tots, i quan dic tots, és tots, les valoracions que fan del nostre país, els comitès especialistes en drets humans, quan ens demanen que fem una institució nacional de drets humans. Ara, quan comencem a discutir la llei del raonador, tindran l'oportunitat de mirar de, com a mínim, engegar el projecte. Després ja l'anirem polint, però seria un bon gest de compliance pel que fa a l'estàndard de drets humans al que escoltem a Nacions Unides i fem l'esforç de crear aquesta institució, encara que no sigui una institució única, sinó que comparteixi competències amb la del raonador del ciutadà. Gràcies, senyor síndic. Gràcies, senyora consellera.